Hola, com esteu? Us vull donar una molt bona notícia. Aquest 2025 publicaré el meu segon llibre amb l'editorial Fonoll. Es dirà Cúbula i és un recull dels meus poemes, textos i relats amb il·lustracions inèdites de diferents persones que hi han col·laborat. Per fer-lo possible, hem iniciat una campanya de prevenda per acabar d'aconseguir el finançament per la impressió. Trobareu tota la informació a la pàgina web de l'editorial Fonoll i aconseguireu un val per poder-lo utilitzar com a regal a aquestes festes o per a vosaltres mateixes. El llibre, en format físic, el tindrem al mes de març, així que espero veure-us a molts recitals i a moltes presentacions. Gràcies per estar sempre al meu costat i per confiar en els meus projectes. Una abraçada.